Bon dia, matemàtics. Bon dia, matemàtiques. Avui, les operacions combinades. Veiem primer operacions combinades sense parèntesis. Les operacions combinades són aquelles que tenen suma, restes, multiplicacions i divisions. Quan no hi ha parèntesis, cal fer-les seguint una jerarquia. Quina és aquesta jerarquia? Primer de tot, hem d'efectuar les multiplicacions i les divisions. En aquest exemple, primer fem 5 per 8, 40, 3 per 2, 6. En segon lloc, farem les sumes i les restes. 4 més 40, 44. Deixarem l'última suma pel final. 44 més 6, 50. Primer, multiplicacions i divisions. Després, sumes i restes. I sempre en l'ordre en què estan col·locades. Ara bé, quan hi ha parèntesis, també cal seguir una jerarquia. Primer de tot, efectuarem les operacions que hi ha dins dels parèntesis. En aquest cas, hi ha dos parèntesis, doncs farem la primera suma, 4 més 5, 9, i l'altra suma, 8 més 3, 11. En segon lloc, farem multiplicacions i divisions en el primer de tot. Per tant, farem 9 per 11 abans de fer 11 més 2. 9 per 11, 99, el més 2 el deixaríem igual, i finalment sumes i restes, 99 més 2, 101. Resumim. En primer lloc, cal resoldre les operacions que hi ha dins dels parèntesis. En segon lloc, primer de tot, multiplicacions i divisions, que hi ha fora del parèntesis. I en tercer i últim lloc, sumes i restes. Per exemple, aquí tenim dos parèntesis. Primer farem el que hi ha dins dels parèntesis. 30 entre 6, que dona 5. 15 menys 7, que dona 8. Després farem les multiplicacions abans de les sumes i restes. 5 per 8, 40. Finalment la resta. 40 menys 22, 18. Espero que ho hagis entès. I si no, ja saps, torna a començar.